Estic en una boy band. Estic en una boy band. Ara dona-li la volta a veure amb què se fa. S'està traient. Ja, Pol, deixa. Amb aquest imant es poden recollir. Els imants es poden atraure i repel·lar-se. No s'atreuen ni per aquesta ni per aquella. Per l'altra banda, I per aquí tampoc, ho veieu? Aquest ferro, una fulla de ferro, s'atrau. Ensenya la fulla de ferro. Tenim una bola de ferro i un imant. La bola de ferro i l'imant s'atrau. Per aquesta banda i també per aquesta. Hem observat que l'imant atrau el cul. Per aquest costat s'atrauen, per aquest també. S'enganxi a la part de l'imant i fa aquest efecte. Ara veurem què passa amb un imant i una agulla. L'agulla s'ajunta a l'imant per un costat i per la punta i per aquest costat. Hem observat que l'imant no atrau ni repel·la el paper de seda. Hem observat que l'imant atrau a la pollera. Juntem la part de l'imant i ferro, s'atrauen. Però quan juntem la part d'imant i de plàstic, es repel·la. Què passa amb una goma i un imant? No passa res, no s'atrau. Jo crec que s'atraurà l'imant, perquè tu què creus? Jo crec que també s'atraurà perquè és molt difícil de repel. Anem a comprovar-ho. La part positiva s'enganxa bé però li costa una mica. Ai, que bo. Està molt, està bé. S'atrauen, Òscar? Sí que atrauen. Estic en una boy